dia d'escola abans de les vacances. I avui no sortiran només els de sisè. Avui sortireu tots i totes. Avui és un festival de Nadal especial. Mireu què tenim aquí al darrere. Eurovisió. Al final, els de primer, segon, tercer, fins a sisè, hauran de votar. I aquí hi ha un jurat que també votarà. D'acord? Ara hi ha us deixo amb l'alumnat de sisè que us explicarà, us presentarà i conduirà tot aquest acte. Vale? Els grans de l'escola. Gràcies. Especial Nadal Escola Pinyana. Estem molt contentes de poder presentar aquesta gala tan especial, ja que és la primera vegada que venim a aquesta escola. Sabeu què? Estem veient que sou el millor públic de la història. Gràcies. Volia preguntar una cosa. Què saps del Festival d'Eurovisió? Doncs sé que és un festival de la cançó format concurs que es va inaugurar el 24 de maig de l'any 1956 a Lugano, Suïssa. A més, no sé si ho sabies, tan sols participaven Bèlgica, Suïssa, França, Alemanya, Luxemburg, Països Baixos i Itàlia. Als ser pocs països van interpretar dues cançons cada un i va guanyar a Suïssa. Més endavant anirem donant més informació sobre el festival. Ara hem de fer una de les presentacions més importants del nostre concurs. No hi pot haver un concurs sense jurat, així que passem a presentar-lo. Amb tots vosaltres, Carme Prades, directora artística del festival. Montse Badia, coreògrafa experta en musicals de Broadway i espectacles en gran format. I Yolanda Llasera, especialista en llenguatge, dicció i interpretació teatral. Gràcies per ser avui aquí i donar un espai a la vostra apretada agenda. I ara comencem amb la primera part del nostre festival. Cada any estem encantats de poder convidar a països o regions del món que no tenen cabuda en el Festival d'Eurovisió. Volem aclarir que no estan incorporats al concurs degut a la història del festival, no perquè no tinguin talent. Andorra, per exemple, intenta cada any sense èxit poder-ne formar-ne part. Per això, aquest any volem convidar els nostres companys i companyes de Catalunya. Els cantants catalans ens oferiran dues nadales precioses, Campaneta de l'Enigmi i Dimone Perú. Un fort aplaudiment! Thank you.
Thank you.
final del concurs. Més endavant us direm per què us heu de fer servir. Quina il·lusió! Els nostres concursants estan preparats. Espera. Des de direcció diuen que volen fer connexió amb la sala d'artistes. Endavant, companya! Hola, Aurelio! Aquí estem amb una petita representació dels artistes de Suècia. Com esteu? Esteu nerviosos? Moltes gràcies, Giselle. Doncs vinga, deixem de parlar i anem per fer. Començarem amb la presentació del primer país competidor. Amb tots vosaltres, Espanya. Espanya. Yeah.
Suècia, Sweden.
finalíssim de la gala. Estem emocionades de poder dir que aquest any el festival ha tingut un dels millors públics mai vistos. Un fort aplaudiment per vosaltres. Companys, crec que ens comuniquem des de direcció i hem de preparar-nos. Mentre els meus companys es preparen, us explico una mica la història de les següents cançons. Suècia ha estat guanyadora de l'Eurovisió fins a 6 vegades, 2 d'elles al 2012 i al 2015. Aquestes són les cançons que interpretaran a continuació. La flamant guanyadora del 2012, Eufòria, Eclèctica, Lorenz i Heroes, guanyadora del 2015 de... Vots per tercer, Espanya.
igual. Dos punts. Vots per cinquè, Suïssa. Tres punts. Sisè, Suècia. Això queda de la següent manera. Punts. Tercer, Espanya, 3 punts. Portugal, 2 punts. Sweden, 3 punts. Sweden, 3 punts. Ja hem deliberat. Ara us direm el vot del jurat que s'afegirà al vot del públic. D'acord? Cicle inicial, Espanya. 2 punts. Tercer, Espanya. 2 punts. Quart, Portugal. 3 punts. Cinquè, Suècia. 2 punts. Sisè, Suècia. 2 punts.